I parlant de màgia, continuem el programa perquè demà comença la 8a edició del Polinyà Màgic. I què millor que tenim a seu director del festival. Molt bon dia, Paco Moreno. Bon dia. Bon dia. M'encanta parlar de la màgia i més d'un festival ja 8 anys. Sí, 8 anys ja portem, és un festival consolidat i esperem aportar màgia durant molts anys més. Igual que avui portes màgia així al plató, només ja parlant d'aquest tema que m'encanta, perquè comença demà a Polinyà de Xúquer, però hi ha que deixar-ho clar perquè demà comença en la Casa Museu de la Màgia. Efectivament, Casa Museu de la Màgia és l'acte inaugural, les entrades per aquest acte ja estan esgotades. Oi, però això és bona senyal, Es queda molt més, es queda molt de festival, això és només el principi. 27 divendres, 28 dissabte i 1 de març diumenge. Exactament, i tenim diversos espectacles i activitats i que estan obertes a tot aquell que vulgui vindre. I molt bé això de que s'han agotat ja les entrades. S'han esgotat? Sí, tenim ja dos actes que estan esgotats, les entrades, una és la presentació i l'altra és el taller de màgia per a menuts. Però tenim 3 superespectacles disponibles, un espectacle de carrer i després una altra cosa que és una màgia que se fa arreu de tot el poble, que és un poc sorpressiva. I com jo així sempre dono primícies, avui anem a donar així la primícia en Entre Comarques, perquè això és una sorpresa que no podeu perdre's este cap de setmana a Polinyà de Xúquer. I anem a començar a parlar de la programació, perquè demà s'inaugura aquesta 8a festival. Sí. 8 anys ja? 8 anys portem, va sorgir d'una manera un poc espontània, perquè va ser una proposta de l'Ajuntament, perquè en Polinyà hi ha una agenda cultural molt variada, se fan festivals de cant, festivals de teatre, l'Ajuntament aposta sempre per la cultura i es van proposar fer un festival de màgia, que en principi era una edició, una cosa puntual. En principi només era una edició? Sí, per provar... Anem a fer-ho a veure què passa. En principi vam fer això, ens vam tirar avant, vam valorar la proposta, vam veure que es podien fer coses interessants i va tenir un èxit de públic prou important i vam repetir un altre any. Què fem si tornem a repetir, no? Sí, clar. Va ser la primera edició, va pillar per sorpresa a molta gent que no s'ho esperava, que en un poble com Polinyà del Xúquer, que recordem que no plega als 3.000 habitants, no és anem a dir, altres poblacions més potents, en un poble que se faci un festival de màgia, i a més en els artistes que han portat durant tots aquests anys. Artistes reconeguts, Sí, nosaltres sempre dic que el que tirem és molt d'amics, perquè nosaltres, abans d'organitzar aquest festival, el meu germà i jo, que som el duo Màgic Bufons, hem participat en molts, arreu de tota Espanya. Clar. Ja podíeu aportar aquesta idea, no? Exactament, i clar, has anat a molts festivals, has conegut els organitzadors, a molts artistes que compartien cartell amb nosaltres, gent del sector, no? I han tirat d'amics, perquè és un poble, encara que el pressupost té un bon pressupost, però és un poble menut, i s'arriba on s'arriba, però nosaltres tirem d'amics, mira, tens que vindre, això és el que hi ha, però per estar en un festival com este, que a nivell de mags està considerat com un dels més acollidors, dels més divertits, per això ja venen i gent que ve d'arreu de tota Espanya. O sigui, a Polinyà este cap de setmana va ser com Hogwarts. Sí, pressupost. Ahir les varetes ja tenim totes lluentes, aprofitant que ve la gent per a il·lusionar-los, que és l'objectiu. L'objectiu és il·lusionar a la gent, que vinga, que gaudisca de la màgia, perquè la màgia, mai me canse de dir-ho, és l'art de fer possible allò impossible. Molt bé, important saber això. I nosaltres el que volem és això, fer possible que la gent que vinga, tant siga menuts com majors,
s'obliden un poquet de la realitat quotidiana, que ja tenim massa vista en totes les seues coses que n'hi ha, i accedir a un altre món paral·lel, que és el món de la màgia, de la fantasia, i per un moment, quan deixes, després ja veurem. Ja veurem. Però en aquest moment estàs en un altre món. Deixar-te portar, no?, per la màgia. Exactament. I la màgia també és cultura, eh? Sí, bueno, és una part important de la cultura donat la història que té. Totalment. És una de les arts més antigues que existeixen. Tinc un amic que té una conferència sobre la història de l'il·lusionisme i te sorprèn, perquè ja en temps prehistòrics ja se suposa que se feien jocs d'il·lusionisme. Com trucs ja i tot? Sí, pareix mentira, però hi ha estudis que ho afirmen, que ja se feien jocs d'il·lusionisme. No té res a veure no existia la màgia com a tal, com un art, però sí que existia l'art de fer veure coses que no eren. Fixa't. Et veurem participar en el festival? Sí, bueno, en concret nosaltres normalment no actuem, però este any sí, en l'acte inaugural, com ja que se fa en la Casa Museu, actuo jo personalment en un espectacle familiar, que és el que està complet, clar, normal, el mag més guapo, més jove. El mag Paco Moreno. És normal que s'esgoten les entrades. I estrany que jo no t'hagi dit, porta'm així un truc, però no passa res, perquè demà me'l faràs si vaig. Sí. Si volen veure, mira, jo és que sempre que porten mags me porten trucs, però si volen veure màgia avui, no la veuran, han d'anar a Polinyà. A Polinyà Màgia. Què et pareix, eh? Sí, perfectament. Ahir, el que t'he dit abans, l'exclusiva, la cosa... Ai, espera, estem en exclusiva? Sí. Un moment, perquè anem en primícia en Entre Comarques, és que jo dono moltes primícies a ser el programa. Anem en esta primícia. Sí, la qüestió és que hi ha una programació, i són uns espectacles, però què és el que passa? Que al festival acudeixen molts mags, sobretot de la zona de València, alguns d'Alacant, de Castelló mos han confirmat, que assisteixen al festival. I aquests mags van a sopar, van a prendre una cerveseta, i la màgia pot sorgir en qualsevol moment. En qualsevol moment n'hi ha mags, perquè altres anys sí que ho han fet això d'una manera formal, o sigui que anàvem pels locals, fent màgia. Enguany no tenim aquesta programació com a oficial, però extraoficialment ja diversos m'ho han dit, diu, clar, per suposat que Polinyà està oberta a la màgia, i per suposar que van hi haure màgia d'una manera, no saps quan va sortir. Paco, o sigui que jo ara vaig a Polinyà, vaig a veure el primer espectacle i dic, vaig a fer-me un cafenet en llet, que ara m'apetís. Me sente i pot ser que me trobi màgia. Pot ser, sí, perquè la màgia ja dic que ompli tota la població i no se sap mai quan pot sortir. O sigui, podríem dir que deixa Casa Museu, perquè la Casa Museu de la Màgia està oberta durant tot l'any. Sí, durant tot l'any. No se pot fer visita este cada setmana. Molts m'ho pregunten, mira, aprofita anar al festival, no podem. Som mags, però encara el poder de la bilocació encara no l'hem estudiat, no podem estar en dos llocs a la mateixa vegada. Però te dic una cosa, Paco, si ho descobreixes, passa-me-lo, perquè jo també el necessito. Sí. Això és que és un curs més avançat del que estic. Quan te'l tragues, me passes el llibre. Molt bé. Si anem el llis, jo també faig això. Perfecte. Doncs, eixa màgia que es, diguem, cultiva durant tot l'any dins d'aquest museu, el que fa és obrir les portes i invadir tots els carrers de Polinyà de Xúquer. Molt ben descrit, no se m'havia ocorrit aquesta cosa. Jo també fas màgia, eh? Sí, m'he donat compte. Però és exactament això, perquè aquesta màgia que està recollida des del local... Durant tot l'any? S'escampa des de tot el poble. Jo m'hi vaig imaginant, jo és que soc molt fantasiós per tots els carrers plena de màgia. Sí, perquè com està en el programa, tenim allí, en la Casa Museu, després tenim en el Centre Cultural... Molt important, fareu la inauguració en la Casa Museu demà a les 8 de la vesprada. A les 8 de la vesprada, exactament. Demà. I després, el dissabte 28, a la Casa de la Cultura, a Ausiàs Mar. Tenim tres actes. El primer és un taller de màgia, els més menuts, que ja està també complet, tampoc l'aforament no és molt gran perquè es fa en la sala multiusos. Bona senyal també és. Sí.
I després ja tenim els espectacles. Tenim a les 6 de la vesprada tenim a una maga que ve de Castelló, es diu la Vella Maga, Noèlia, de nom, que es porta una matxa orientada sobretot als més menuts, perquè n'hi haurà matxa, n'hi haurà ventriloquia, n'hi haurà contes, és una matxa familiar també per als pares i mares assistents o els iaios o que vinga acompanyar... De 0 a 150 anys. Exactament. També ho gaudiran, però és molt, molt, molt enfocat als menuts i sobretot als més menuts, no? Molt bé. Aquests xiquets de 5, 6, 7, 8 anys és ideal per a ells. Molt bé. I després ja passem per la vesprada, a les 8:30. 8:30. Tenim un mag que és del País Basc, perquè és un mag internacional, ha actuat arreu del món, i té un premi mundial de matxa al carrer, que el va aconseguir en Itàlia. I és un dels plats forts també, és el mag Patxi, que sempre diu, és un mag que està mig boig. Això ho posa en la publicitat, jo vos certifique que està boig sencer. Està boig sencer. Boig sencer. De cap a peus. Sí, sí. El seu espectacle és un espectacle que és més de carrer, però han volgut transgredir un poc la cosa, no? Que el faig aquest espectacle de carrer dins del centre cultural. Un repte, no? Sí, sí, és un repte, perquè seria molt fàcil dir, bueno, doncs un espectacle al carrer, el fem al carrer, volem fer coses difícils. Voleu fer màgia. Sí, sí. I va adaptar-ho, de fet, nosaltres tenim un tècnic de so, que és el que assisteix als artistes, però ell porta el seu propi tècnic per a fer certes coses que no les sé, efectivament no les sé, jo l'he vist actuar, però no sé el que va fer exactament, no sé, ni vol dir-ho ni tampoc ens importa. Vull jo ser el primer en ser sorprès. En sorprendre't. Sí, això és el dissabte. Dissabte. Després, ahir, clar, els mags anem a sopar, tenim ja unes taules grans, ocorreix la matxa. Jo vull anar a sopar també. I els que estan ahí al voltant és una tradició ja que la gent demana matxa i si no la demanen nosaltres la fem. Vosaltres la feu. Hi ha que insistir en que la matxa. I després ja passem al diumenge. El diumenge tenim l'espectacle de carrer en la plaça Major. Molt bé. És a les 12:30, el programa fica a les 12, però s'ha canviat per... Mitja hora després. Mitja hora després perquè no coincideix en una altra cosa que es fa en Polinyà, perquè la gent pugui gaudir de tot. Sí, que no solape. I tenim el mag Malastruc, que ve d'Alacant. Alacant és un mag alacantí i que fa un espectacle de carrer, que porta una estètica així molt retro, i bueno, és un espectacle per a tots els públics. I per ahir ho deixem, no? Per a que vagi la gent. Sí, ho deixem, les sorpreses sempre n'hi ha. I després ja tenim la gala de Cloenda, que és a les 6:30 del diumenge, en Quico del Show. És un mag madrileny, que és company nostre d'una fundació que estem, que és la Fundació Abracadabra, que porta matxes a hospitals de tota Espanya. Bona iniciativa, no? Sí, sí, sí. Nosaltres hem estat molts anys en la fe fent matxa, i en la Fundació Abracadabra, és un company d'Abracadabra, i és un toc, ja ho diu el nom, Quico del Show, és mag i showman. I fa un espectacle molt participatiu, molt divertit, encara que la matxa és el fil conductor, però té altres coses. És un showman professional i és l'espectacle de Cloenda, en el que també fem una entrega d'un premi, que és el Premi Polinyà Màgic. Hi ha premi també? Sí, n'hi ha un premi que cada any se fa, i aquest premi sempre és a gent que ha contribuït al món de la matxa d'una manera o d'altra. En aquest cas és a un home que és d'Ontinyent, José Mari, i encara que el seu ofici està jubilat ja, encara que el seu ofici va ser altre, és enginyer industrial, empresari també, però ell durant 18 anys, tots els dimecres, diu que n'ha fallat 2 o 3 que estava ahí mal, tots els dimecres
ha anat a la Fe, ell de forma individual, no en ninguna associació ni res, A l'Hospital La Fe? a fer matxa als xiquets. I no és que només això, sinó que ell és el que diu, vam estar parlant amb ell per coordinar-lo de l'entrega del premi, que, bueno, vas ir a fer matxa als xiquetes que estan hospitalitzats, i bé, i molt bé, però quan te'n vas es pot quedar el record. Però ell el que fa és regalar xocs de matxa, que es paga ell, de la seva butxaca, que es fabrica ell, i regala perquè diu, bueno, quan jo me'n vaig, al xiquet o xiqueta se li queda alguna cosa en el que està ahí pensant en això, i mentre està pensant en això, potser no està pensant en altres coses. Molt bé. I és el Premi Polinyà Màgic. I és atorgat. Sí, sí. És una cosa que se fa entre l'Ajuntament i nosaltres, la designació del guanyador d'aquest premi. És un premi sobretot a persones que han tingut una trajectòria, una carrera, i enguany hem volgut fer alguna cosa per visibilitzar la matxa solidària, que també és un punt molt important. Un punt importantíssim, perquè aquests xiquets i xiquetes en aquesta estona i després, si es queden, diguem, l'artilugi, el que regale, se'ls passaran 2 o 3 dies que dius, mira... Exactament. I hem volgut, perquè estàvem en dubte, tenim diversos mags en el cap i tal, i va sorgir el nom, i diu, bueno, està clar, ahí no n'hi ha discussió possible, va ser unànime tot, la decisió. Molt bé. I, pues... Ell ho sap, que va ser... Sí, ho diguem per a que pugui assistir. Per a que pugui assistir, i se li fa per part de l'alcalde o el consellal el Premi Polinyà Màgic, que ja dic, és un premi que si portem 8 edicions, és també 8 premis Polinyà Màgic. 8 premis que heu donat. Per a Polinyà significarà este festival molt important, veritat? Sí, és una afluència de públic més gran de lo normal, de públic de fora, perquè està el que és veí del poble, però ve molt de públic de fora, i això implica que la gent va a sopar, n'hi ha activitat, n'hi ha un poc més de vida al poble. I matxa. I matxa. I inclús n'hi ha alguns locals, que no sé enguany, perquè la veritat no ho tinc controlat, però altres anys han fet menús màgics, o sigui que també s'implica la resta del poble en tot. És com un boom que es dona a tots els comerços de Polinyà també. Sí. Tu fixa't el que fa la màgia, eh? Clar, nosaltres sempre ho diguem que l'objectiu, al final de tot, és sorprendre, està clar, la màgia té que sorprendre, però sobretot passar-ho bé. Passar-ho bé, passar una estona diferent, veure coses increïbles i il·lusionar. I la màgia té, com totes les arts, aquest poder de fer evadir-nos un poc del món quotidià i veure alguna cosa extraordinari. Ja sabem que les entrades per a demà estan esgotades, però durant el cap de setmana sí que es poden adquirir, no? Sí, mira, el més pràctic és a través de la nostra pàgina web. Perfecte. Que és www.casamagica.org www.casamagica.org. Xacarracatxà, entrades màgiques, i ahí fas la màgia. Exactament. Si entres, ahí només entres, està el cartell de Polinyà Màgic. Molt bonic també, que el vaig veure jo. I ahí ja entres a la programació i pots comprar les entrades, que també hi ha que dir-ho, les entrades són a un preu de 2 euros. És que és molt assequible per a una família de 3 o 4 membres. Per a passar el cap de setmana és estupendo. Molt assequible, els espectacles, i ja et dic, són mags que en condicions, normals, l'entrada te costaria 10 vegades més. Clar. Però al ser una cosa que està fomentada per l'Ajuntament, al ser amics, que també ajuda molt, fem aquests preus per a que sigui accessible a tot el món. Perfecte. I l'espectacle de carrer és gratuït. Així que... No hi ha excusa, per aquesta part no hi ha excusa. Tots els dies, per el diumenge dius, me'n vaig a Polinyà, me pego una volteta, veig l'espectacle de carrer, dine, encara me fan més màgia. Exactament. Estupendo. I després per la vesprada l'espectacle de cloenda, o sigui que està perfecte, un pla familiar i
I clar, estem oberts, en els braços oberts a que vinga tot aquell que sentir un poquet de curiositat per el món de la màgia. Este cap de setmana, 27-28 de febrer i 1 de març, hi ha que anar a Polinyà de Xúquer. Moltíssimes gràcies. Jo ja tinc, ara de seguida m'anotaré en l'agenda perquè vull passar-me, a veure si me faig ahí un huequet, val? Molt bé, perfecte. Però abans jo també faig màgia, si el programa. I jo faig el riu i respon als convidats. Vols que obriga el sobre? A veure si la màgia ens porta a dir que sí o que no. Són unes preguntetes molt divertides, que no t'ho he explicat. Perfecte. Sí? Sí, clar. Com dius tu, abracadabra o xas-xas? Bueno, després per a passar al report. Xam-xam, vaig a fer jo, màgia. Anem a veure si li ha tocat el riu i respon. T'ha tocat. Sí. Però això superbé, perquè són unes preguntes molt divertides que has de respondre molt ràpidament, no te les penses. Vale. Es tracta d'això. Anem allà? Anem allà. Anem amb el riu i respon de Paco. Si hagués de portar només una prenda de roba, quina seria? Els secrets? No, una prenda de roba. Si tingués que dur-la, un barret. Vale, perfecte. Quin animal t'agradaria ser per un dia? Per un dia, doncs una iguana. I això? Bueno, comença per I, acaba per A, és com la IA, però del món animal. Perfecte. Quina paraula dius malament sense voler sempre? Moltíssimes. Moltíssimes? Moltíssimes. Per exemple, la paraula està... És que sí, esta que no me sé. Que quan la dius tens mal. Esta que no me sé. Perfecte. Quin és el pitjor regal que has rebut? El pitjor regal que he rebut és una invitació a una boda que tenia que fer-me 200 quilòmetres, 200 euros i perdre 2 dies, no. Res. Quin hàbit teu estranyament et fa feliç? Bueno, la siesta. Ahí ja me tens. Això és fetent. Això va, diguem, com a missa. Sí. Què faries si et despertares invisible durant un dia? Quanta màgia faries? Bueno, sí, el que faria seria el somni de tot el món. Què faries? Anar, entrar en un banc... Ai, mare! I veure... Tot el que se fa ahí. Tot el que fa dins d'un banc durant no robar, no? No, això no. Això és un pecat. I ara que estem en Quaresma no es pot dir. Els diners avui en dia estan en internet i no... Molt bé. Si pogueres intercanviar el cos amb algú durant una hora, qui seria? Johnny Depp. Ja ho tens superclar, eh? Sí, clar. I Paco, per acabar, villano o villana de pel·lícula? Darth Vader. T'encanta també. Jo soc fan absolut de Star Wars, però fan absolut, en ma casa tinc un Darth Vader així de gran, una aus... I jo soc fan absolut de Polinyà Màgic. Molt bé. Fixa't per ahí. Quines paraules dieu típiques els mags? Vinga, dime, abracadabra, pata de cabra, això està molt antiga. La que diguem el duo Màgic Bufons és abracadabra, el mag està com una cabra.